Vosaltres, els europeus, heu fet tot equivocat. Som persones respectades i ens va molt bé. T'has aprofitat de totes fins que han rebentat. La jubilació és inajornable. Ai, Rudolf, si poguéssim reviure un altre cop. Tu estàs inquieta i constantment turmentada per l'esposa. Nosaltres som una conspiració. Una conspiració contra la banalitat de la vida. Vull quedar aquí! No! Celebrarem una bona festa i ningú ens ho pot impedir. Ningú.